Em vaig apuntar com a ajuda a l'Hospital Clínic perquè vam rebre un mail dient que era una situació de crisi, era una situació excepcional en la qual la nostra ajuda era benvinguda i penso que és una situació complicada, són moments difícils en el qual tots, en la mesura del possible, hauríem de col·laborar i posar el nostre granet de sorra. Em vaig apuntar de voluntària perquè ens van avisar els estudiants de 6è de que necessitaven ajuda aquí en aquest moment de crisi sanitària i vaig pensar que era important ajudar en tot el que pugui fer i que qualsevol ajuda era benvinguda. Aquest seria el que era abans un quiròfano, on hem guardat tota la tecnologia que tenien de sistemes de visualització, s'ha quedat tot amagat. El que intentem és que el personal estigui el mínim possible aquí dins. Des d'aquí podem visualitzar els dos quiròfanos directament i a més tenim la telemonitorització que la passem en aquests ordinadors, per tant els malalts estaran molt ben controlats.